A l'escola Eulàlia Bota hem après moltes coses viatjant amb la llum. Però abans d'explicar-vos el que hem après, primer ens presentem. Som la classe de l'energia i fem quart de primària. Nosaltres, com que som molt curiosos, no només ens hem fet una única pregunta, sinó que ens n'hem fet un bon munt, totes relacionades amb la llum. De cada pregunta que ha sortit, sempre hem seguit els mateixos passos. Ens hem plantejat les nostres hipòtesis. Hem experimentat per comprovar-les i arribar finalment a unes conclusions. La primera parada del nostre viatge tenia per nom Com viatja la llum. Les respostes en aquesta primera parada, com veiem, van ser diferents. Vam fer uns quants experiments per esbrinar com viatja la llum. El primer experiment que vam fer va ser amb el làser i el guix. Si apuntàvem el làser a la paret, només es veia un punt vermell, no es veia la seva trajectòria. Però si apuntàvem el làser a la paret i expulsàvem l'esborrador de la pissarra, vam descobrir que es podia veure la seva trajectòria rectilínia. Si en lloc d'apuntar el làser a la paret apuntàvem el làser als miralls i expulsàvem l'esborrador de la pissarra, vam descobrir que podíem controlar la direcció de la llum. El segon experiment que vam fer va ser amb el làser a l'aigua. També vam omplir un got d'aigua i vam apuntar el làser al got. No es podia veure la seva trajectòria. Vam afegir pols de guix o 3 gotetes de llet. I quina sorpresa! Vam poder veure la seva trajectòria. Si afegim molta pols de guix o molta llet, llavors convertim l'aigua en una substància que no deixa passar la llum. I així no es veia la seva trajectòria. En aquest vídeo es pot veure molt bé la trajectòria rectilínia de la llum. Olé! Perfecte. Olé! Fes-lo per dalt, Keren. Per tant, les conclusions d'aquests experiments són: la llum viatja en línia recta i en totes direccions. La llum rebota al mirall i gràcies a això podem controlar el camí de la llum. Aquí ens podeu veure en acció ideant cada grup el seu camí de la llum amb miralls. En l'últim experiment vam veure que cada cop en afegir més pols de guix o més llet deixàvem de veure la trajectòria de la llum i va sorgir la següent parada del nostre viatge. Tots els cossos deixen passar la llum i tots els cossos tenen ombra. Com sempre, cadascú deia la seva i, per tant, les respostes en aquestes preguntes van ser diferents. Vam agafar tot tipus de materials per comprovar si deixaven passar la llum o no. I en vam fer la classificació. Ens van sortir 3 grups. El primer grup va ser els objectes opacs. No deixen passar la llum perquè rebota. Per tant, no podem veure el que hi ha al darrere. Aquests objectes fan ombra, com per exemple nosaltres som opacs, els objectes de fusta, el cartró, el suro, el ferro, etc. El segon grup va ser els objectes translúcids. Deixen passar una mica la llum i no podem veure gairebé el que hi ha al darrere. Aquests objectes fan una mica d'ombra, com per exemple el paper de seda. I el tercer grup va ser els objectes transparents. Deixen passar totalment la llum i per tant podem veure molt bé el que hi ha al darrere. Aquests objectes no fan pràcticament ombra, com per exemple els pots de vidre, el vidre de les ulleres, el paper de cel·lofana, etc. Per estudiar més les ombres, vam voler saber si l'ombra sempre és igual al llarg del dia. Vam baixar al pati i vam dibuixar les nostres pròpies ombres. Les mesuràvem i passats 10 minuts ens tornàvem a col·locar en la mateixa posició per veure si l'ombra era la mateixa. Per veure-ho més clar, vam estudiar l'ombra al llarg del dia amb el gnòmon, que és el pal d'aquí que veieu a la foto del mig. Vam fer grups. Cada mitja hora
Un grup resseguia l'ombra formada, la mesurava i amb l'ajuda de la brúixola indicava on era el sol i on es projectava l'ombra. Vam comprovar que a la primera i última hora del dia l'ombra és més llarga. Al migdia és quan l'ombra és més curta perquè el sol està més amunt. El sol surt per l'est i es pon per l'oest, per tant l'ombra va d'oest a est. El viatge de la llum continuava i les parades també. Ara tocava la parada amb la següent pregunta. Per què ens veiem al mirall? Una vegada més, com podem veure, vam tenir diferents respostes. El primer que vam fer va ser actuar per parelles com si cadascú fos la imatge d'un mirall. Si un tancava l'ull dret, l'altre de tancar l'esquerra. Si un mou la mà dreta, l'altre de moure l'esquerra. Llavors vam agafar un mirall, vam apagar el llum i com ja era d'esperar tot era fosc. Amb el mirall a les mans vam obrir el llum. Llavors sí que hi havia imatge al mirall. Les conclusions a les que vam arribar van ser que la foscor és l'absència de la llum. El que veiem és la llum que rebota un mirall i aquesta llum rebotada ens arriba als ulls. Això és el que es coneix com la reflexió de la llum. La llum rebota perquè el mirall és un cos opac. Vam seguir el nostre viatge de la llum amb una quarta parada, perquè veiem l'arc de Sant Martí. En aquesta parada, les respostes també van ser diverses. Vam fabricar el nostre propi arc de Sant Martí. Vam posar una cubeta amb aigua i un mirall inclinat. Fèiem que la llum entrés a l'aigua i sortís reflectida sobre un paper. El resultat era l'arc de Sant Martí, com podeu veure en aquestes imatges. Vam veure que la llum del sol és llum blanca i que és la suma de tots els colors. Els colors de l'arc de Sant Martí provenen de la llum blanca. Les gotes d'aigua deixen passar la llum i actuen com a prismes fent que la llum blanca se separi en els 7 colors que ja coneixem. La nostra cinquena parada del viatge va ser una altra pregunta. Per què veiem les coses del color que les veiem? Imaginem que tenim una pilota vermella, sense llum. La pilota la veiem vermella? No, no es veu vermella, es veu negra perquè no hi ha llum. I perquè quan hi ha llum es veu vermella? Tots els colors de la llum blanca són absorbits per la pilota, menys el vermell que reflecteix i ens arriba als ulls. Així, el color és la llum que reflecteix i ens arriba als ulls. En aquest últim tram de viatge, aprofitem per aprofundir més la reflexió de la llum i preparem un experiment amb globus i ens preguntem: quin efecte té el sol en els globus de colors? En aquesta parada vam trobar varietats de respostes. Vam inflar uns quants globus al pati de diferents colors i amb l'ajut d'una lupa concentràvem tota la llum en un sol punt del globus. Alguns explotaven i d'altres no. De fet, no va caldre esperar gaire estona perquè els globus de color explotessin. En canvi, els globus blancs no van explotar. Per què? Ja sabem que els globus de color absorbeixen tots els colors i només reflecteixen el seu color. Per exemple, si un globus és verd, absorbirà el vermell, el blau, el groc, i l'únic que reflectarà és el verd, que és el color que nosaltres veiem. Aquesta llum absorbida és una font d'energia que fa que la temperatura dintre del globus vagi augmentant fins a petar-se. El globus blanc no va petar perquè absorbeix tots els colors i reflecteix tots els colors. Per això dintre seu la temperatura és més baixa. El globus negre va ser el primer a petar-se perquè absorbeix tots els colors i no en reflecteix cap. Per això dintre seu la temperatura és més alta i va augmentant fins a petar-se. Els globus negres i foscos, com que absorbeixen més radiació de la llum, exploten abans que els clars. Ara sabem per què els jocs calorosos pinten les cases de color blanc o per què la roba negra i fosca fa més calor que la roba blanca o clara. Així que ja sabeu com us heu de vestir aquest estiu si no voleu passar calor. Les conclusions finals de tot el que hem après en aquest viatge són: la llum viatja en línia recta i en totes direccions. La llum del sol és blanca i està formada per 7 colors.
La llum pot reflectir-se o ser absorbida pels objectes. Això determina el color dels objectes. Les gotes diminutes d'aigua fan que la llum blanca se separi en els 7 colors que ja coneixem, formant l'arc de Sant Martí. Amb aquestes conclusions acaba el nostre viatge sobre la llum, però la llum ens seguirà inspirant per fer-nos més preguntes. Moltes gràcies, àvies! Moltes gràcies, àvies!